Com esteu? Seguim amb aquesta calor bastant d'estiu i pendents, sobretot, d'aquest canvi de temps que tindrem al voltant de divendres, entre divendres i dissabte, i que pot comportar algunes pluges, tot i que encara hi ha força dubtes en el pronòstic. Mirem-vos, de moment, els mapes de pressió i temperatura en altura. Fixeu-vos que, de cara a aquests pròxims dies, entra un embussament d'aire fred en altura a la península, que, si bé no ens afecta de ple, sí que doncs, mantindrà aquesta inestabilitat i aquest temps incert de cara als pròxims dies, com a mínim fins a l'inici de la setmana que ve. A partir d'aquí sembla que aniríem a una fase de temps més estable, més estancat i, per tant, amb poques possibilitats de precipitacions, més enllà dels ruixats que tinguem durant aquesta segona part de la setmana. Mirem-nos, de moment, els mapes de precipitació prevista acumulada en total de cara als dies vinents. Fixeu-vos que destaquen els ruixats que anirem tenint tant aquest dimecres com dijous en sectors del Pirineu a la tarda, al voltant del Pirineu Oriental especialment, tot i que també poden arribar cap a punts del Prepirineu, Serra de l'Albera, alguns sectors del nord de la Catalunya central, difícilment però sortiran d'aquest àmbit aquests ruixats i tempestes que poden ser aquest dimecres a la tarda encara localment intensos, dijous tendiran a anar una mica a la baixa, sembla. A partir d'aquí, de cara a divendres, esperem més inestabilitat. Es va gestar en aquesta situació de pluges al Mediterrani Occidental, que tot i que sembla que afectarà, com veieu, les quantitats més importants sobre el mar, doncs hi ha una mica d'incertesa encara en el pronòstic i no descartem que pugui acabar derivant en una tongada de precipitacions més extensa i que afecti força comarques de cara a divendres a la tarda vespre especialment, que sembla el moment en què hi ha més probabilitat d'aquestes pluges com a mínim destacables en força comarques, especialment en punts de la costa. Ara ens mirem els mapes de probabilitat que arribin a caure més de 5 litres per metre quadrat per trams de 6 hores, per veure si realment hi ha possibilitats de pluges més o menys significatives. I fixeu-vos que doncs, de cara a la tarda, vespre, divendres, apareixen aquests colors verdosos fins a groguencs, encara amb incerteses, però amb aquests dubtes de si realment aquesta tongada de precipitacions pot arribar a ser important o no de cara a divendres a la tarda en diferents comarques, ja no només del sud, de Ponent, sinó també fins i tot en comarques centrals. Insistim que les quantitats més importants ens apunten a situar-se sobre el mar, però haurem de veure si acaba doncs, configurant-se també com a mínim una tongada de precipitacions, encara que siguin més minces en altres comarques de cara a aquest divendres a la tarda vespre. Després, de cara al cap de setmana, fixeu-vos que els valors més alts de probabilitat que arribi a ploure amb ganes se centren clarament en sectors del Pirineu i Prepirineu Occidental, en comarques del nord-oest, que és on el cap de setmana podria ser encara més mogut i podríem seguir tenint alguns ruixats i algunes pluges destacables. A la resta és força menys probable, sobretot com més a prop de la costa, que tinguem noves precipitacions a mesura que vagi avançant el cap de setmana. A partir de dissabte a la tarda i de cara a diumenge, doncs això sembla poc probable. I més enllà, si ens mirem els mapes de probabilitat que s'acumuli més de 5 litres per metre quadrat, però en aquest cas ja per dies, per estirar més la previsió, doncs fixeu-vos que tenim aquesta possibilitat de ruixats de cara a divendres, encara no del tot clara, no del tot assegurada ni molt menys, però amb aquests dubtes i amb aquestes possibilitats que com a mínim a la costa doncs, pugui haver-hi pluges més o menys destacables, i de cara al cap de setmana, com dèiem, al nord-oest, i a partir d'aquí s'estronca bastant la possibilitat de precipitacions. Per tant, la primera part de la setmana que ve aniríem cap a un escenari de més estabilitat i de temps més estable. I per tant, en aquest sentit, no gaire bones notícies perquè seguim amb nivells molt baixos dels embassaments i haurem de veure com acaba aquesta tongada de precipitacions de divendres, però de moment seguim amb descens de les reserves dia rere dia i no sembla que la tongada de precipitacions que hagi arribat entre divendres i dissabte hagi de solucionar gran cosa, amb prou feines aturar, en tot cas, potser alguns dies la baixada del nivell dels embassaments. Per tant, en aquest sentit, males notícies perquè insistim la setmana vinent i bona part de la setmana que ve no sembla que haguem d'entrar en un escenari de gaire inestabilitat. I anem ja, vistes les precipitacions a les temperatures. De cara als pròxims dies, destaquem que anirem cada cop a un ambient una mica més de final d'estiu, progressivament, lentament, a mesura que vagi avançant la setmana, però de cara a diumenge, dilluns, fixeu-vos que entra una altra llengua d'aire càlid pel Mediterrani, que afectaria potser més sectors de la part central del Mediterrani, però que sembla que també farà pujar la temperatura puntualment i sobtadament de cara a diumenge, dilluns a Catalunya i a les Balears. Per tant, temperatures a l'alça en aquest moment, entre diumenge i dilluns, però després d'això tornaria a baixar ràpidament el termòmetre i entraria una altra massa d'aire més fresc. Per tant, en general, en aquest tram central del setembre, hem d'esperar temperatures bastant normals per l'època, en tot cas amb aquest repunt del termòmetre que pot provocar algunes nits de mal dormir al cap de setmana i algunes temperatures de més de 30 graus entre diumenge i dilluns, però en general temperatures bastant o relativament normals per l'època, les que esperem durant molts dies d'aquest tram central del setembre, com esteu veient, poca diferència de temperatura entre un dia i un altre, i si ens mirem les màximes previstes de cara als dies vinents, doncs veureu que efectivament hi haurà aquest repunt del termòmetre al voltant de diumenge, però que ràpidament després tornaria a baixar el termòmetre
termòmetre i, per tant, aquesta pujada de les temperatures seria bastant puntual. I, per últim, mapes de vent. A curt termini no esperem grans canvis, una mica de vent humit, però sense que hi hagi gaires alteracions, però sí que a partir del cap de setmana és possible que comenci a haver-hi més vent i que, per un primer, potser dissabte de llevant, diumenge més de garbí, anem tenint cops de vent més destacables en moltes comarques. Ho anirem seguint. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.